arribem al final d'aquesta sèrie senzilla. Abans d'acabar del tot, jo us recomanaria fer una senzilla jatara parivartana simplificada. Portant els genolls a la dreta, el cap a l'esquerra, l'espatlla esquerra a la mà esquerra, i prens 3 respiracions profundes, deixant anar els òrgans abdominals a la paret posterior. I genolls a l'esquerra i estires l'espatlla dreta cap a la mà dreta fent aquestes 3 respiracions profundes. I tornes. I ara començarem la savasana pròpiament dita. En la savasana jo recomanaria als més debutants que podeu posar les cames damunt de la cadira. Per què? Per la vostra esquena lumbar. Sovint les esquenes lumbars s'aixequen quan estem estirats a terra. I això no és una bona cosa. Llavors, si esteu bé plans a terra, us poseu plans a terra. Si no, simplement preneu una cadira i poseu les cames damunt de la cadira. Tot i havent posat les cames damunt de la cadira, comproveu sempre que la vostra zona lumbar porta la pell cap a les natges. Suporteu el clatell, deixeu les espatlles a terra, deixeu les mans, deixeu els peus. Respires profundament i t'entregues a la terra i entregues les teves cames a la cadira. Observa que encara que hagis fet només aquesta senzilla sèrie de postures, la reacció que hi ha a la planta del peu, en els turmells, en els genolls i en els engonals. Observa la caiguda de les espatlles. Les teves espatlles ara no duen cap pes. És com una motxilla que t'has tret d'aquí les espatlles i deixa anar que el seu pes surti per les puntes dels dits i les espatlles són lleugeres com unes ales. Observa la respiració. La respiració en el ventre inferior. La respiració en el ventre mig. La respiració en el ventre superior. Deixes que aquesta onada que crea la respiració en el teu ventre s'expandeixi del fons de la cavitat pèlvica a l'àrea diafragmàtica. Deixa anar el teu cervell frontal, àrea frontal i prefrontal del cervell, deixa-la allunyar de l'os frontal. Observa l'àrea occipital, extesa a terra,
que rep el pes del cervell. Observa la part de darrere de la teva cara buida. Deixa anar les parpelles damunt del glòbul ocular. Deixa anar aquest glòbul ocular damunt de la seva cavitat. Deixa reabsorbir el nervi òptic en el cervell. Observa l'arrel de la llengua, l'amplada de la gola. I per uns instants observa el tòrax i l'espai de silenci en l'àrea cardíaca, la pau del teu cor. I feu ara una respiració més profunda. Treus les cames de la cadira i t'instal·les sobre el costat dret del cos. Poseu la mà esquerra a terra i aneu seient. I moltes gràcies a tothom. Ens trobem tots en aquest espai del cor, en aquesta pràctica personal.